Gràcies, moltes gràcies. Avui continuem parlant dels àrbitres. Si ens acabeu de sintonitzar no ho sabíeu, però si no ja ho sabeu. Parlem d'àrbitres i ho fem amb tres cracs del xiulet, que són el Xavier Bonastre, exàrbitre de voleibol, en Xavi Romero, àrbitre de tercera divisió de futbol, i el Xavier Morós, que és àrbitre de bàsquet de la divisió de l'ACB. A veure, els àrbitres, ja hem dit abans que era per vocació, però són masoquistes, els àrbitres, o no són masoquistes? No, jo crec que no. Jo crec que l'arbitratge és una funció més de l'esport que cada un estem. Particularment jo he estat jugador i també entrenador i ara faig d'àrbitre, i de les tres funcions potser la que m'ha agradat més fins ara és àrbitre. Ho dic perquè sempre que surt el tema dels àrbitres ha de ser una cosa negativa. Mai, no sé, no he sentit mai que celebressin l'homenatge d'algun àrbitre o alguna cosa d'aquestes. I no és masoquisme, vull dir, l'arbitratge és... No hi hauria esport si no hi hagués arbitratge. Com surt aquesta vocació de...? Potser a vegades diuen que la majoria dels àrbitres són jugadors frustrats, és a dir, persones que no han arribat en el seu esport que els agrada a res, en el sentit professional de l'esport, aleshores troben amb l'arbitratge a l'escapada per mirar d'assolir uns altres límits, no? No és el meu cas, jo vaig començar a arbitrar per l'escola, em van venir a ensenyar una vegada el reglament al col·legi fa 12 anys, em va fer gràcia i la gràcia s'ha passat a vocació. Vull dir que la meva vocació no és innata, el meu esport practicar el futbol com el pot practicar qualsevol xicot de la meva edat en aquells moments, no? Aleshores, vull dir, és una vocació que et pot venir en un moment determinat perquè veus que jugant al futbol no en saps més i dius, bueno, doncs mira, que necessita arbitratge, doncs vinga, m'hi posaré l'arbitratge, pot sortir bé, pot sortir malament com tota la vida, lògicament. I què anava a dir, Xavi, tu creus que falten àrbitres en aquests moments o anem saturats d'àrbitres? Home, de voleibol, evidentment que sí, Falten. De voleibol sí. És un esport minoritari i aleshores evidentment en falten. Ara, dels altres esports no sabia dir-te exactament, em sembla que no. No sé, no, sí, En el món del futbol hi falten molts àrbitres. Molts. Mira, jo dono classes del futbol base, aleshores, vull dir, hi ha molts nanos, però aquests nanos no segueixen, és a dir, a vegades el problema que tenen és que quan es van a un camp de futbol no troben el recolzament per part del públic, no l'entén el públic, aquella persona que està arbitrant està començant. És a dir, es tolera que un xicot de 12 anys s'equivoqui en un saque de banda perquè està aprenent, no es tolera que un àrbitre de 16 anys, que és el primer cop que arbitra, s'equivoqui en una sacada de banda. Aleshores, vull dir, aquesta intolerància que hi ha per part de la gent que segueix el futbol fa que hi manquin àrbitres, perquè jo suposo que els que estem aquí reunits ningú voldria ser àrbitre en aquests moments. Però quan el xicot aquest s'equivoca, segurament si s'equivoca massa vegades el fumaran fora, en canvi un àrbitre continuarà, no? Bé, hi ha una cosa clara. Quan una persona comença, s'equivoca, perquè si ho fes la mar de bé, escolta, estaria el món... No, us deia que no creieu que és massa inapel·lable el sentiment, el judici a l'àrbitre? No creieu que ja ha arribat un moment amb les tècniques que ens acompanyen que s'hauria d'intentar remodelar això una mica? És a dir, si un àrbitre no ho ha vist clar, doncs un moment que m'ho vaig a mirar. Sí, però realment és difícil, Tu pensa que si bé els Yankees tenen tot controlat, milions de càmeres... Home, aquell àrbitre parla a tots els espectadors, no? I tothom sap el que ha xiulat l'àrbitre, no? Però tu fes la prova a casa. Tu veus un partit de futbol, tu graves en vídeo, passa la càmera lenta, a veure si és penal o no, reuneix 4 o 5 persones i ningú es posa d'acord. I ho esteu veient amb calma i tranquil·litat. I això passa... Hi ha coses que es veuen, home, es veu molt més clar, no? Espera't, esclar, això... Moltes vegades no és així, Potser I l'àrbitre no té temps per decidir, no? Això és cert. No, però hi ha moltes vegades, no sé si reconeixereu que un cop heu pitat una cosa, ja està, ja heu pitat. Potser després veieu que realment us havíeu equivocat. És molt complicat. Has de pensar una cosa, l'àrbitre és un jutge. Els jutges de llei fan un judici, depèn de les proves que recopilen, del que senten parlar d'uns altres. L'àrbitre veu una jugada, veu una acció molt puntual i ha de determinar immediatament després. No té cap més judici que la seva vista i la seva col·locació. Aleshores, clar, vull dir, molt bé, parlem del futbol professional o en el bàsquet professional o potser els altres esports. Com deia, els nord-americans tenen muntatge, tenen vídeo, però bé, i la base? A la base, el que nosaltres ens movem, és possible que hi hagi això? És impossible. No, potser per calmar més el públic. És a dir, si algú, quan piteu alguna falta, poguéssiu tenir aquí un micròfon i dir acabo de pitar això perquè he vist que era d'aquesta manera. Jo crec que seria sensacional, crec. Almenys... O tenir un element més de judici, que no fos realment quan hi ha una cosa... Potser un dels problemes que en quasi tots els esports existeix és que la gent que va a veure aquell esport desconeix bastant les regles del propi joc, no? En el cas del bàsquet, amb aquest boom que hi ha hagut els últims anys, potser el tema més preocupant és que ha vingut molta gent a les pistes, però no es coneix la regla del bàsquet a fons, no?
Doncs aquest és un altre problema més a afegir a l'hora de jutjar les situacions, el fet de que la gent accepti o no aquell judici que l'àrbit fa. Això, això en canvi en voleibol és absolutament diferent, com que precisament és un esport realment minoritari, aleshores els espectadors que van a les pistes coneixen aquest esport, perquè són o el germà, la cosineta del jugador, el fill, la nòvia, la dona, el que sigui. I aleshores això ajuda, realment ajuda l'àrbitre, que a més, en voleibol està aixecat, està com un àrbitre de tennis, diguem-ne, Sí. està aixecat i aleshores Ho veu tot des de... psicològicament això és important. Jo arbitrava amb 16 anys, per exemple, equips que els 12 jugadors que hi havia a la pista eren de 32, 33, 34 anys. Aleshores, clar, si a sobre jo hagués estat a terra, doncs realment això pot impressionar bastant, no? Que et diguin 4 persones, escolta'm, què has xiulat, no? En canvi, si estàs a dalt... Escolta, què tal que és de l'altre? Hem dit abans que els àrbitres guanyen poc, diguéssim, i això és... us fa més vulnerables a la qüestió de suborns i coses d'aquestes? Home, mira, a mi mai m'han tocat, no?, en aquest sentit, com se'n diu, vull dir, els suborns. La premsa segueix tant, se segueix tant la vida d'un àrbitre des del moment que se sap que aquella persona ja dirigeix un partit, sobretot a les categories que nosaltres coneixem a través de la premsa, que és impossible, perquè si un dia menja més del compte, se sap l'any demà. Si un dia doncs, se'n va a la discoteca i se'n va a dormir a les 4 de la matinada, se sap l'any demà. És a dir, subornar és pràcticament impossible. Però un àrbitre és una persona, home, també pot anar-hi a la discoteca i tot això. Sí, Per què ho dieu? el fet que passa amb els àrbits és que sobretot a les categories de dalt que tenen més ressò als mitjans de comunicació, l'àrbit ja comença a ser una persona pública, et coneixen, vagis o no a arbitrar en una pista, et coneixen i llavors ja perds una mica la teva intimitat. I a vosaltres us agrada això? Com resistiu això que us diguin totes aquestes coses tan lletges? Escolta'm, targetes, eh? Home, tu sí, home, però la gent del públic no pots començar a treure. Potser hi ha un tema més important i és que la gent a vegades oblida que quan estem arbitrant ens agrada el que estem fent. O sigui, jo vaig arbitrar un partit de bàsquet i jo disfruto. Però has de fer una abstracció, suposo, per no sentir com t'estan xiulant. No, això ja són tècniques psicològiques o de concentració o de no sé, ficar-te amb la teva feina i oblidar que hi ha 5.000 persones allà que t'estan cridant. Te n'has d'oblidar totalment, vull dir, si suportes la pressió ambiental, psicològicament reacciones millor. En el moment que un àrbitre es deixa influenciar pel seu entorn, la seva reacció mental és completament errònia, o pot ser errònia i pot estar contrari del que ell pensi, perquè la seva situació en aquell moment és, potser se sent petita en el camp, aleshores has d'estar per sobre del que passa al teu entorn. Escolta, i us heu trobat alguna vegada en alguna situació de sortir allò una mica així... Home, jo sí. Per sota, diguéssim? Sí. Els de futbol de... Els de futbol, dissortadament, ens hi trobem més, perquè, no sé, potser perquè va més gent al camp, perquè el públic hi entén molt de futbol i aleshores doncs es pot produir aquest fet que ens hi sortim a vegades una mica així, com dius tu, per sota, no per la porta gran com els toreros, sinó una mica així per la porta d'endarrere, que en els camps de futbol existeix la porta d'endarrere, també. És a dir, us han castigat alguna vegada? Com us han castigat? Una sanció del col·legi d'àrbitres? No, en el sentit, castigar en el sentit físic, diguéssim. Us han cascat alguna vegada? Jo, en els 5 anys que vaig arbitrar, vaig tenir la sort que no. A més, com et deia abans, és senzill. L'àrbitre està fora. El voleibol és un esport que no hi ha contacte físic amb els jugadors, perquè hi ha la xarxa al mig. Això evita una sèrie de possibles enfrontaments ja entre els jugadors. I no, jo recordo només un cas que, bé, va haver-hi una discussió, jo vaig haver de baixar de la cadira. Malament. Sí, vaig haver de baixar perquè, esclar, era un rebombori, i vaig baixar a parlar amb l'anotador i amb el segon àrbitre, perquè es veu que una decisió del segon àrbitre que es contradeia amb la meva i aleshores hi havia una mica d'això. I vaig baixar i el capità d'un dels equips doncs, es va posar com una fiera, va agafar l'acte arbitral i la va estripar. És molt greu, això. Jo em vaig quedar, però, pensant, com és possible que una persona de, no sé quants anys tenia, no sé, tenia 24 o 25, jo en tenia 17 o 18, com era capaç de fer això, no? Vull dir, em va semblar una cosa tan absurda, i em vaig quedar que no vaig saber com reaccionar. I més curiosament estava el president de la Federació Catalana veient aquell partit, cosa bastant sorprenent, perquè no hi anava, i vaig pensar, bé, jo vaig tornar a la cadira i aquell home, evidentment, l'havia d'haver expulsat immediatament i que no hi havia... A més, tenia el suport del president de la Federació Catalana que ho havia vist, no? Si el podia haver enviat. No ho vaig fer i va continuar jugant. I aleshores després va venir un recurs, un no sé què, que jo havia d'haver expulsat aquell, i vaig tenir, no una sanció, però gairebé, no? I amb raó, en aquest cas, no? És l'única vegada que em vaig trobar realment estranyat. En blanc. Sí, en blanc.
I vosaltres heu sortit per cames, no? Com jo he hagut de sortir alguna vegada per cames, no? Els àrbitres de futbol ho teniu una Els mica de més futbol clar. sí, perquè a més se va sortir per cames, et tiren coses, m'han tirat transistors, m'han tirat encenedors. No pots parar en aquells moments a agafar-lo, no?, perquè encara seria pitjor. Hi ha casos molt greus de que hi ha hagut àrbitres doncs, que han sortit malmesos d'un camp amb fractures i de més. Però sobretot és això, és el problema de que la gent no coneix, no tolera un error, els seus ulls només veuen el seu equip, aleshores qualsevol decisió teva que sigui contrari al seu equip està mal pitada, encara que sigui claríssima. Jo fa 2 anys vaig tenir un problema en un camp d'aquí de Barcelona, aleshores vaig pitar 2 penaltis contra l'equip de casa, vaig expulsar els 2 jugadors. Això, aquells camps que tenen la barana només... Només tenen la barana i punt, exacte. Aleshores, la premsa l'endemà catalogava la meva actuació de nefasta, però donava la raó amb els penaltis i amb les expulsions. Li vaig haver de sortir del camp amb 7 cotxes de la policia, no? 3 hores després d'acabar el partit. Déu-n'hi-do. I aleshores, quan us passa això, com traieu la força pel pròxim partit? Bé, Per aquest calvari? potser no s'han d'admetre aquestes coses com a normals, no? Però saps que si agafes aquest camí d'arbitrar estàs exposat al que alguna vegada passi això, i això no ha de fer que canvi el teu hobby o la teva vocació, no? Pot passar alguna vegada. Per cames no surts mai, sempre surts amb un cotxe a la policia i de pressa i corrents, però saps que en algun moment o en algun partit et pot passar una d'aquestes situacions i s'ha de tirar endavant. Tu ja ets àrbitre de Lliga d'Honor, vaja, de Sí, dalt de tot. de CB. Tu ets àrbitre de tercera. Què ha de passar perquè arribis a primera? Quins són els passos aquests que has de... Mira, hi ha el ROA, que és el Reglament d'Organització Arbitral, que estipula de que a l'arbitratge dins del futbol un àrbitre ha d'estar 2 anys a cada categoria com a mínim per accedir a la següent categoria. Catalunya i Andalusia, degut al nombre de llicències, hi ha moltes categories. Aquí tenim aficionats, tercer regional, segon regional, primer regional, preferent i tercera divisió. Abans de passar a la segona divisió, el grup especial que hi ha. Aleshores vol dir que un àrbitre com jo, que porta una trajectòria molt ràpida dintre del Col·legi Català, porta 12 anys i estic a tercera divisió, quan un altre àrbitre, per exemple, com el senyor Brito, doncs aquest senyor, degut a que ell ha estat a Canàries i aleshores allà hi ha poques llicències, hi ha poques categories, amb el mateix temps que porta dintre l'arbitratge com jo, pot ser un àrbitre del grup dels 60. Aleshores, com puc arribar a pujar més categoria? Bé, depèn de molts factors. Cada partit també ha de fer un informe, aquest informe dona una puntuació i amb aquesta puntuació global, poquet a poquet pots anar pujant. I això que dius que el moltes Brito coses. porta poc temps, hem d'entendre que potser té poca experiència i que per això... Jo crec que sí. Vull dir, aleshores, jo no dic que sigui mal àrbitre ni bon àrbitre, només No, jo que tampoc. aleshores jo m'he bregat durant molts anys a les categories regionals i ell doncs, no s'haurà bregat tant com jo, aleshores aquí segurament el senyor Brito no hauria sigut àrbitre de divisió especial, sinó que podria estar perfectament com jo a tercera divisió. Ja dic, això no vol dir que sigui mal àrbitre, sinó de que les circumstàncies que l'envolten amb ell són diferents a les que ens envolten a Catalunya, que els àrbitres arribem més grans d'edat a la categoria superior, però potser més experiència i els resultats em fa l'efecte que em donen la raó. Se'ns està acabant el temps. Què recomanaríeu vosaltres a algú que s'hi volgués dedicar a això de fer àrbitre? Això s'estudia on exactament? Sí, Sí que s'estudia. hi ha escoles d'àrbitres, concretament suposo que la Federació de Futbol també, la Federació Catalana, hi ha una escola on els nanos a partir de 14 anys es poden apuntar a fer un curset i comencen arbitrant alevins, infantils, partits escolars, i es va seguint la seva trajectòria i també se'ls fa uns informes i uns reciclatges tècnics perquè, si aquest és el seu hobby i volen continuar endavant, puguin accedir a les categories superiors. Actualment som 2 àrbits internacionals que han sortit de l'Escola d'Àrbits de la Federació Catalana. Doncs quals ets tu? Molt bé, digues. No, jo el que sí que recomanaria a qualsevol persona que vulgui arbitrar, crec que qualsevol esport, és el que dèiem al principi, que sigui practicant o que ho hagi estat, i si pot haver estat entrenador, encara que sigui de nanos petits, o sigui, que hagi pogut trepitjar els diferents estaments que envolten aquell esport, no? Un esport que no hi hagi contacte físic amb una xarxa al mig, i si és el golf, doncs ja millor. No n'hi ha d'àrbitres de golf. Oh, tenen també molts problemes els àrbitres de golf. Sí? Però no es vella tant la gent. No es veu, no, però allò que s'ha equivocat en el... Això li va passar amb l'Olazabal, em sembla, fa poc, a Madrid, que va fer una cosa que no era correcta i ell va anar a preguntar si era incorrecta, li van dir, doncs si és incorrecte, desqualificat, no? Vull dir, va ser molt greu, això, sí. En fi, ja veieu la vida de les àrbitres. No sé si, en fi, que continueu tocant el xiulet amb aquella alegria.
I vosaltres, si us aixequeu alguna vegada amb el peu esquerre i no sabeu què fer, doncs podeu anar a veure algun partit i anar a escridassar una mica els àrbitres, que són professionals i ho aguanten amb aquella alegria també i amb aquell estoicisme. Ens veiem demà. Adéu-siau. I després de Mikimoto Club, en Jordi Estadella els espera en el programa en què tothom pot jugar, Filiprim, tot seguit a TV3. Tot això està molt bé, però com és que tots els àrbitres es diuen Xavier? I és veritat que el pitjor que li pot passar a un àrbitre és que l'agafin ben agafat i li diguin xiula? I el Mikimoto, li xiulen gaire les orelles? No us perdeu el col·legiat